serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. Que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Som-hi, serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. Que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Sinó per honorar i dignificar a tots aquells que defensaren allò que era molt seu. Les seves terres, la seva família, la seva llibertat. Llibertat com a homes i dones d'aquest país nostre. La representació del timbaler que avui posem una vegada més, i és la 16a edició, és el record d'allò que esperem que no torni a succeir mai més, però que ens agradaria portar en la memòria. Moltes gràcies a tothom. Visca el Bruc i visca Catalunya Lliure. I ara, si em permeteu, com ja és tradició, la quarta vegada que oferim els Premis Timbaler d'Honor. En aquesta ocasió es tracta d'un actor que ja no crec que tingui masses coses a explicar, i en reconeixement, Pep, sisplau, acompanya'ns. El Pep va néixer en el Bruc ja fa alguns pocs anys. Curiosament, deixa'm explicar la petita anècdota. Després ell va marxar a Terrassa, i jo que sóc de Terrassa i he vingut al Bruc, alguna cosa tenim que tenir estrany entre nosaltres. Mig camí. Mig camí. Jo crec que més enllà del reconeixement de tantes i tantes sèries i pel·lícules, possiblement les més recents, el Kubala, bé, tot i que alguns que ja tenim alguna altra edat ens recordem del Cor de la Ciutat, Estació d'Enllaç o els Secrets de Família, entre dotzenes i dotzenes d'activitats. Però per a nosaltres el Pep és el fill de la Mercè i el Facundo. Alguns de vosaltres no sabeu ben bé on era això, però ells tenien la sala del Pau, si no recordo malament. El cafè. Em fa molta il·lusió estar aquí al Bruc. Fa molts anys que vaig néixer, 57. El primer que volia dir és recordar unes paraules que deia el meu pare en memòria d'aquest timbaler. Que deia, si el timbaler hagués tocat els pebrots en vez del timbal, ara serien tots francesos. Però això s'ha de reconèixer que ho deia en una època on aquest monument del Frederic Marès va ser inaugurat l'any 1952 per un militar baixet, grassonet, que es feia dir el Generalíssimo. I suposo que la gent volia ser més francesa que no pas espanyola en aquella època. Per això ho deia. També vull dir-li amb el meu pare, que per cert avui porto un pink seu del Barça, perquè era del Barça, si em permeteu un moment. Facundo, ja en tenim 5! No, res més era per dir-li. Bueno, sempre m'ha semblat increïble que un instrument musical fes tornar enrere el mateix Napoleó. Jo no compro pa. Va ser com una mena d'avís als gavatxos dient-los: estem aquí i ens farem escoltar. Som més dels que us penseu. Ara potser no es fa servir tant el timbal,
Hi ha altres instruments sonors més diminuts i fins i tot inexistents que amb un simple exercici de recargolament de la llengua al paladar poden projectar un so desagradable per segons quines oïdes. No sé si m'heu... Tot expressant un missatge semblant, que diu, som aquí i ens farem escoltar, som més del que us penseu. Sabeu de què va? Bueno. Fa uns anys, juntament amb la meva germaneta, vam estar investigant les arrels de la nostra família, els Ferrer Altirriba. Vam descobrir que els últims en casar-se abans de la batalla del Bruc van ser el Simeó Altirriba, Salses, amb la Rosa Julià el 24 de maig de 1808. Això vol dir que a l'església de Santa Maria. Potser van veure o participar o no amb la batalla. El que no sabrem mai és que si van escoltar el timbal aquest. Vull dir amb això que, bueno, que la nostra família fa anys que s'està per aquí al Bruc. I ara només volia dir-vos que agrair-vos aquest timbaler d'honor i que em permeteu fer un homenatge a la meva família, que al capdavall són els culpables que hagués viscut aquí al Bruc. Merci. El que voldria és que em sembla que aquest timbaler se'l mereix molt una senyora que és la meva mare i, si em permeteu, ella sí que és honorífica. Lliure! Lliure!